m'han demanat que parli sobre gènere, i polítiques, feministes en els, ajuntaments, en els municipis. I quan parlo de, gènere, penso en les paraules de la Simone de Beauvoir. No es neix dona, s'esdevé. I jo en soc un exemple. Perquè ser home, ser dona, és una construcció ideològica, modulada per l'Estat, modulada per les estructures socials. I no s'han fet des dels ajuntaments polítiques que portessin a buscar una forma d'entendre la vida, la concebre els nostres cossos, diferents als models actuals. A Catalunya es va aprovar una llei pionera, molt adelantada, la llei sobre, contra la LGTB-fòbia, el 2011. I és un bonic florer que està allà sense aplicar-se, sense mitjans que la dotin. Ho deia la companya. I falta una voluntat de tirar endavant polítiques feministes. També en el terreny de gènere, en la manera en què construïm els nostres cossos. A la vida he descobert que no tan sols hi ha homes i dones, sinó que entremig caben altres opcions de gènere que són invisibles, que estan amagades. I el pitjor de tot és que estan amagades voluntàriament. La gent, les meves amigues, travestis, crossdressers, altres expressions de gènere diferents, no s'atreveixen a sortir al carrer, no s'atreveixen a dir-ho a les persones que estimen. Mira, mama, jo sóc així. No s'atreveixen a dir-ho. I és en aquest terreny, en el terreny ideològic, on fa falta una batalla important. Però les batalles ideològiques no són merament propagandístiques, no és fer grans discursos a la televisió o en el Parlament, és portar-les al carrer, amb iniciatives. És, per exemple, crear espais segurs i de confiança perquè la gent surti de l'armari en els barris. És polítiques sanitàries que facin que la gent transsexual no tingui que dependre d'unitats especialitzades, sinó que puguin ser ateses, el seu endocrino, per exemple, no sigui el de l'Hospital Clínic, un per tot a Catalunya, sinó que estigui en el seu ambulatori de barri. Com qualsevol persona que té una necessitat sanitària ha d'anar al seu barri a ser tractat. I necessitem polítiques a les escoles contra el bullying per qüestions de gènere. O per ja n'hi ha prou, perquè cada cop que sentim un insult a la gent LGTBI, cada cop que ens diuen travela de mierda, o ens diuen maricón, o bollera, machorra, són les mateixes raons ideològiques que li fa l'insult, que a una dona li pot dir tu calla puta. I és aquesta batalla la que plantejo jo, que sigueu valents, que sigueu valentes, que la tireu endavant. I us ho demano, perquè jo no sóc de la CUP. Tingueu la valentia de tirar endavant. És necessari. Ens fa falta. Gràcies.